Els trens que venen de Sant Vicenç de Calders, Vilanova i la Geltrú o Sitges s'aturen a l'estació de Gavà. D'aquí els usuaris han d'agafar un bus que ha habilitat Renfe i que els porta a Barcelona, però no a l'estació de Sants, on arriba la línia del tren, sinó a la Diagonal, a la zona universitària. I amb això s'han trobat els usuaris aquest matí. Jo m'he assabentat a l'hora de pujar-me dintre el tren que deien destí Gavà, dic Gavà, com a sobre avui és dissabte, no hi havia gent en el meu vagó, no he pogut preguntar tampoc, i ara resulta ser que m'estan dient que tenim uns autobusos però que tampoc en deixarà a la plaça a Sants, sinó que a la zona universitària. Una cosa que pots fer en una hora l'hauré de fer en dues. Però clar, la gent que normalment no està acostumada a baixar a Barcelona, quan arribi allà a la zona universitària i tingui que bellugar-se fins a Sants, això suposo que serà una miqueta trasbals. Arribats a Barcelona no s'acaba l'odissea. Els usuaris baixen a la zona universitària i aquí els donen un bitllet de metro per agafar la línia 3 i la línia 9 per arribar a Sants, més de 20 minuts de viatge. El temps del trajecte se'ls ha més que duplicat. O sea, he salido de casa a las 10:30, he cogido el tren de las 11:15. Tengo que entrar a trabajar a las 2. Espero llegar. Es que luego salgo a las 10 de la noche. Venim de Sitges, volíem venir a Gràcia per anar de compres i hem hagut de parar aquí i ara haurem d'agafar el metro. Les estacions de tren intermitges, com les de Castelldefels o Viladecans, tenen un servei de bus, però que porta els passatgers només fins a Gavà, on han d'agafar un altre bus. Aquest cap de setmana tampoc es pot arribar en tren a l'aeroport, un trajecte que s'ha de fer o amb la línia 9 del metro o amb l'aerobús. José Ignacio Aparicio, fins ara alcalde de Cervelló, ha estat nomenat diputat del Parlament Catalunya en les darreres eleccions autonòmiques, el passat 12 de maig. Centrat en la seva nova responsabilitat en l'equip de Salvador Illa, Aparicio ha decidit renunciar al seu càrrec com a alcalde, després d'una reunió amb el seu grup municipal aquest dimarts 24 de setembre, i ha convocat un ple per decidir el futur del lideratge del Consorci, que ha deixat en mans de les forces polítiques del municipi. La veritat és que plego perquè tinc noves responsabilitats. Al maig va haver-hi eleccions, s'ha conformat un nou govern a la Generalitat de Catalunya. Vaig sortir com a diputat i la veritat és que compaginar les coses seria possible perquè no hi hauria incompatibilitats, però hem de ser realistes i els compromisos que estan sortint amb les noves responsabilitats fan impossible que jo pugui seguir el ritme de cada dia de Cervelló, i el que no vull és que es ressenti la vida social i tots els projectes i tots els treballs que estem portant a terme a Cervelló. Per tant, jo, per responsabilitat també, penso que he de deixar pas a nova gent. Tenim un projecte que és compartit, això no em preocupa, hem fet moltes coses i al final continuaré treballant, perquè és la meva vocació per la gent, però en una altra faceta, en un altre lloc. En quan s'ha fet pública la renúncia, M'estimo Cervelló PSC no ha dubtat a presentar a Montse Canes, fins ara tinent d'alcalde, com a candidata per a substituir Aparicio. I així ha estat. Gràcies als 6 vots del seu grup municipal, el passat 27 de setembre Montse Canes va ser investida com a nova alcaldessa de Cervelló. La veritat que estic molt emocionada, és una gran responsabilitat. La veritat que la il·lusió és tan gran, l'energia que tinc dintre és tan gran, l'agraïment és tan gran, que realment no em puc més que dir gràcies a tots els meus companys, gràcies al José Ignacio, perquè ell sempre ha estat al meu costat i ha confiat plenament en mi, i gràcies a ell estic avui aquí. Amb l'ascens de Canes, Cervelló té una dona al cap des de l'inici de la democràcia en la localitat.
Gairebé un 34% dels infants d'entre 6 i 12 anys de Catalunya tenen excés de pes i d'aquests un 12,6% pateix obesitat. Es tracta de dades alarmants tenint en compte que el sobrepès i l'obesitat són dos dels factors de risc de desenvolupament del càncer. El percentatge de sobrepès de la població en general està creixent i amb nens especialment. Aquests dos factors no només incideixen en el risc de patir la malaltia, el càncer, sinó també en general en l'estat de salut de la persona. És per això que la Setmana Catalana de la Prevenció del Càncer se centra enguany en fomentar estils de vida saludables per reduir el risc de patir la malaltia. La campanya, doncs, combina activitats tant presencials com online que giren sobre 3 eixos. El menjar sa i moure bàsicament es refereix a 3 punts del Codi Europeu, que són bàsicament alimentació saludable, pes saludable i promoure l'activitat física. L'Orden Marsal és una de les activitats que es transporta a les aules per animar els més petits a menjar fruita. A més, des de les xarxes socials de la FESEC es difondran tota una sèrie de consells bàsics adreçats a les famílies per la prevenció de l'obesitat infantil, ja que hi juguen un paper clau. Berenars musicals, concerts, xerrades, teatre, tornejos de tenis taula i fins i tot sessions de realitat virtual amb ulleres 3D. Són algunes de les moltes activitats que es podran gaudir de manera gratuïta. I és que la Setmana de la Gent Gran té per objectiu contribuir a recuperar el valor de les persones grans com a referents de la nostra societat. L'acte inaugural ha tingut com a protagonista el director d'orquestra hospitalenc Antoni Ros Marvà, qui ha animat a practicar un envelliment actiu. Quan es jubila, pensa que ja ho ha fet tot. I aleshores pot haver-hi una altra mena de naixença. Una altra mena de naixença de moltes coses que no ha pogut fer en tota la seva vida i que pot anar trobant molts instintius i reviure, diguem-ne, altres aspectes que potser no ho podia fer abans. Qui no falta mai a la cita de la Setmana de la Gent Gran és l'Escola Municipal Centre de les Arts, oferint activitats de tota mena. Enguany han recordat que les arts escèniques, i en especial la música, no entén d'edats. Tothom pot aprendre a tocar un nou instrument o participar dels concerts. Ens donem la possibilitat que de totes les edats puguin tenir l'oportunitat de practicar les arts, ja sigui la música, la dansa o el teatre, així que sempre intentem animar a totes les persones, sigui quina sigui la seva edat, que puguin venir a aprendre les arts, ja sigui a l'EMCA o en altres espais de la ciutat que tenen aquestes ofertes per tota la gent gran. Demà dimarts, 1 d'octubre, coincidint amb el Dia Internacional de la Gent Gran, es celebrarà el clàssic homenatge a les persones centenàries de la ciutat. I ja dimecres el Teatre Joventut acollirà l'Hospitalenc Show, un espectacle que uneix generacions a través de la dansa i el cant, amb la col·laboració especial del Ballet Rus de Barcelona. El Servei de Parcs de l'Àrea Metropolitana de Barcelona ha posat en marxa una nova metodologia pel control de rosegadors als parcs metropolitans que minimitza l'impacte en la biodiversitat i promou espais més saludables per a la ciutadania. Una de les espècies que ha estat afavorida amb aquesta nova metodologia és l'eriçó fosc, un mamífer protegit que cada cop més freqüenta els parcs de la ciutat de Barcelona. El control de rosegadors es basa en fomentar un correcte diagnòstic de les espècies rosegadores per adequar i implantar la metodologia. Els parcs s'inspeccionen mensualment per personal especialitzat que identifica les espècies a través dels rastres i, en alguns casos, de sensorització i fototrampeig. En cas de detectar la necessitat de control, s'apliquen rodenticides no anticoagulants, substàncies que no persisteixen en l'entorn. D'aquesta manera es minimitza el risc d'intoxicació secundària a altres espècies que es poden trobar en aquests espais, com les aus rapinyaires o els esquirols. En col·laboració amb l'entitat Galanthus Natura, el Servei de Parcs ha introduït eriçons foscos a diferents parcs metropolitans per augmentar-ne la seva presència. Aquests mamífers provenen del Centre de Recuperació de Fauna de Torreferrusa, d'una instal·lació d'aclimatació dissenyada perquè s'acostumin al nou hàbitat. Posteriorment, els eriçons ja han sigut alliberats en un parc adequat que permeti la tranquil·litat, refugi i aliment als animals.
El CAP Florida Sud ha entrat en funcionament amb 25 consultes noves. Ofereix atenció de medicina de família, infermeria, treball social sanitari, fisioteràpia, nutrició i compta també amb una sala d'extraccions. El nou equipament, un cop funcioni a ple rendiment, hauria de donar resposta a l'increment de població del barri. Els primers usuaris i usuàries ja han fet les seves valoracions. Parece agradable, parece que está bien hecho y ideado. Así que ahora, cuando lo experimentemos, podremos ver lo efectivo que es. Bien, por lo menos el primer día tiene que estar así, si no, si se va desgastando ya no es lo mismo. Hombre, ahora la cosa se reparte más, ¿no? Se divide más. Claro. Allí Florida Norte y aquí Florida Sur. Eso quiere decir que ahora iremos supuestamente mejor. El nou equipament farà possible descongestionar el CAP Florida Nord, ubicat al Parc dels Ocellets, i que en els darrers anys havia rebut moltes queixes veïnals. Porque claro, antes en el otro el sitio se había hecho pequeño, el barrio cada día ha crecido más, hay mucha gente, entonces yo creo que ha sido acertado y que va a ser muy positivo. Bueno, yo tengo que seguir yendo porque pediatría se ha quedado allí. Entonces, yo para el niño tengo que seguir yendo. Estaré allí y aquí, en los dos. Hombre, yo hubiera preferido que pediatría también lo hubieran traído, claro, porque si no, el día que tenga visita para los dos, pues tengo que estar para arriba y para abajo. Era pequeño, pero bueno, ahora siempre, antes de la pandemia siempre estaba aquello petado. Pero ahora nunca había gente. L'obertura del CAP Florida Sud ha tancat una reivindicació històrica, però tot just ara comença una de nova a l'Escola Bressol Municipal Casa de les Flors. Els bancs de temps és una iniciativa que té com a objectiu millorar la convivència entre les persones a través de l'intercanvi del seu temps. En aquest tipus de bancs, la moneda d'intercanvi no són diners, sinó temps. És a dir, les persones usuàries intercanvien serveis per serveis o favors per favors amb l'objectiu de fomentar les relacions socials d'una forma autogestionada. A l'àrea metropolitana de Barcelona n'hi ha 17 d'actius, un d'ells a Sant Boi de Llobregat. De fet, ens hem dirigit a Sant Boi per parlar amb una usuària perquè ens ho expliqui molt millor de primera mà com funcionen. Som una associació d'uns 110 socis aproximadament. Cadascú de nosaltres posem a la disposició de la resta de socis les nostres habilitats o els nostres coneixements, oferim una sèrie de tasques que sabem fer. Llavors, quan una persona, un soci, necessita un servei en concret, té el llistat de socis on pot veure a qui li pot demanar, el truca o per WhatsApp o el truca al telèfon i queden per fer l'intercanvi. Això sí, és important remarcar que els bancs de temps no són un voluntariat, perquè no hi ha una persona que rep i l'altra que dona sense esperar res a canvi, sinó que les dues en surten beneficiades. Al final es tracta d'un estil de vida alternatiu basat en l'ajuda mútua i en la cohesió veïnal. És un projecte on predominen un perfil majoritàriament femení i de més de 35 anys. Per tant, el repte és expandir-lo perquè el jovent i els homes també vulguin formar part d'aquestes xarxes i perquè com més gent comparteixi el seu temps i els seus talents, més rica es convertirà la comunitat. Ahir, dimarts 24 de setembre, es va presentar el projecte d'obres del darrer tram de la Riera de Vallvidriera. El ple municipal de setembre votarà l'aprovació inicial del projecte. Concretament, es tracta del tram comprès entre el torrent de Can Amigonet i la masia de Can Ravella. L'objectiu del projecte és millorar l'estat ecològic del tram de la Riera esmentat i crear condicions que permetin generar dinàmiques que n'afavoreixin la recuperació. A part, s'ordenarà l'ús públic de l'espai. Per això, entre d'altres, es retiraran els residus de l'espai fluvial, s'implantaran estructures de biodiversificació a la llera, es consolidaran els marges i s'hi plantaran arbres, arbustives i herbàcies autòctones de la zona de la Ribera. Primer de tot és eliminar els impactes més lesius, residus, seccions transversals, el tram del camí, etc. El segon que farem seran modificacions morfològiques a la riera,
I a partir d'aquí tenim tot d'actuacions per restaurar l'estat ecològic de la riera. Tot allò que vol dir estructures de biodiversificació, que són estructures que situem als marges de la riera per millorar la biodiversitat, especialment de fauna al curs de la riera, i per tant permetre espais de nidificació i d'arrelament de biodiversitat, plantacions de vegetació pròpia del bosc de ribera i per tant tot un projecte de revegetació de la riera un cop haguem eliminat la canya amb espècies pròpies del bosc de ribera. I després un element que per nosaltres és principal, que és com garantim un ús social de la riera que disminueixi el seu impacte. Les obres tindran una durada aproximada de 4 mesos i està previst que comencin l'octubre de 2025. El cost pressuposat del projecte és de vora 200.000 euros. L'Ajuntament de Molins de Rei invertirà 75.000 euros i els 120.000 restants s'obtindran de finançament extern. Quan estem a 48 hores de votar aquest projecte, ja podem xifrar en el temps, al març del 26, la recuperació completa de la riera Vallvidrera, a partir de la qual presentem el projecte més complex, com ha dit el regidor, a més. Més complex perquè és on hi ha una estretor màxima de la riera Vallvidrera i on hi ha un ús social més perniciós pel manteniment de la riera Vallvidrera. Respecte a què passarà mentre es facin obres, això normalment fins que no tinguem l'empresa que guanya no sabem exactament el pla d'obres, però confiem plenament, com ha estat fins ara, que les obres es facin en 4 mesos i per tant que s'aprofiti aquesta oportunitat i que puguem establir itineraris alternatius tal com s'ha anat fent fins ara per mantenir i compatibilitzar la restauració de la riera Vallvidrera i el continu gaudi dels molinencs i molinenques i dels visitants de fora que venen a entrar al Parc de Collserola per una de les vies d'entrada com és la riera Vallvidrera. El cost total de la restauració de la riera de Vallvidrera en el terme municipal de Molins de Rei ha estat de vora d'1 milió d'euros, dels quals l'Ajuntament ha invertit més de 600. Os he convocado para que conozcáis que en el día de hoy presento mi dimisión como concejal del Ayuntamiento de Ponferrada. Basada en un cas real, Soy Nevenka ens porta a l'any 2000. Nevenka Fernández, una jove de 24 anys, regidora d'Hisenda a l'Ajuntament de Ponferrada, pateix una persecució implacable, sentimental i professional per part de l'alcalde. La noia decideix denunciar, tot i que sap que pagarà un preu molt alt. El seu entorn no li dona suport. La societat de Ponferrada li gira l'esquena i els mitjans la sotmeten a un judici públic. Nevenka, por favor, ¿qué les dirías a las mujeres que están en una situación como la que has vivido? Que no se callen, que lo cuenten. Cada minuto de su vida estaba organizado según un plan. A los 14 comenzó estudios en leyes, medicina y filosofía. A los 17 se convirtió en la abogada más joven de España. També inspirada en fets reals, la Virgen Roja és la Hildegard, concebuda i educada per la seva mare Aurora per ser la dona del futur. Es va convertir en una de les ments més brillants dels anys 30 i en un referent europeu sobre sexualitat femenina. Als 18 anys comença a experimentar la seva llibertat i a allunyar-se del control matern. Totes dues s'enfrontaran una nit d'estiu de l'any 1933, posant fi al projecte Hildegard. Todo lo tuyo es mío. ¡Eso es mentira! Cuando muere un imperio, se derrumba en un terrible instante. Megalòpolis és la darrera pel·lícula de Francis Ford Coppola. És una faula ambientada en una Amèrica moderna imaginada. La ciutat de Nova Roma ha de canviar i això provoca un conflicte entre César Catilina, un artista utòpic, i el seu opositor, l'alcalde Franklin Cicero, compromès amb l'statu quo. Dividida entre ells hi ha la Julia Cicero, la filla de l'alcalde, que està enamorada del César. Y al formular estas preguntas, cuando se dialoga sobre ellas, eso básicamente es una utopía.